Ens centràvem en aquest acte la part formal de la primera mostra folclòrica. Com el seu nom ja du implícit, les primeres vegades solen ser complicades, difícils i mai solen sortir com un s'espera. Per això, i aprofitant que té la paraula, em permetreu que vos demani disculpes per les errades que hi puguin haver. I recordeu que el grup de joves que han organitzat aquest importantíssim esdeveniment ho han fet amb moltíssima il·lusió i amb això ningú ha de tenir res a dir. Aquesta primera mostra és la trobada d'una petita representació de tots aquells grups i associacions que lluiten perquè no es perdi mai el que som. Així mateix, vol engrescar a les futures generacions que continuïn aquesta feina que no té preu. Avui aquí ens acompanyen les bars de Sant Feliu de Llobregat, Aires de Montición de Porreres i el grup local a Beniara. Els primers que pujaran a l'escenari són els dansaires de l'agrupació folclòrica de Sant Feliu de Llobregat, que neix el 1967 i des dels seus inicis ha lluitat i treballat per mantenir i fer créixer les tradicions, el folklore i la cultura dels països catalans.